gràcies per haver vingut a aquest mini-col·loqui. Sabeu que estem un grup de col·loquis europeus de parròquies que ens trobem cada 2 anys i entremig d'aquests 2 anys el grup local, en aquest cas de Catalunya, fem una trobada, que diem un mini-col·loqui. I enguany es toca aquí. L'any passat vam estar a Romania, l'any vinent estarem a Itàlia i entremig fem aquest mini-col·loqui. I el tema, ja el veieu aquí al programa, la singularitat de les parròquies. Com que anem una miqueta ajustats en el temps, només dir-vos el que ja teniu aquí. Farem una pregària que dirigirà el senyor bisbe, després farem una presentació del mini-col·loqui a càrrec de docent de Celles i s'entregarà el resum d'una ponència que vam tenir la setmana passada, uns dies enrere, del Jaume Fontbon, que va fer una ponència allà a la Facultat de Teologia a Barcelona sobre els fonaments teològics de la sinodalitat. Molt interessant. Tenim el text de la ponència i després trobarem també aquí una carta del Sant Pare Francesc al rector, etc. I després a continuació farem una breu pausa, i començaríem ja les taules rodones al 1:15. Així que, sense més, donem inici a la pregària. Hi ha unes persones lectores que s'acompanyaran, compartiran el text de la pregària. Gràcies. I al començament de tot, comencem cantant.
per fer l'Església de Crist. Estimem la nostra Església, amb els seus límits i les seves riqueses. Ella és la nostra mare. Per això la respectem, tot ballant, perquè sigui sempre més bella. Una església en la que doni gust viure, on es pugui respirar i dir tot allò que hom pensa. Una església de llibertat. Una església que escolta abans de parlar, que acull en lloc de jutjar, que perdona sense voler condemnar, que prefereix denunciar més que denunciar. Una església de misericòrdia. Una església on més senzill dels germans comprengui el que l'altre digui, on el més savi dels caps sàpiga que no sap. Una església de saviesa. Una església on l'Esperit Sant pugui ser invocat, perquè no tot està previst, reglamentat o decidit per endavant. Una església oberta. Una església on la gosadia de fer innovacions sigui més forta que el costum de fer com abans. Una església on cada un pugui pregar en la seva llengua, expressar-se en la seva cultura i viure la seva història. Una església a la qual la gent no digui mireu com estan organitzats, sinó mireu com s'estimen. Imponeu, Senyor, l'esperit d'intel·ligència, de veritat i de foc, perquè coneguem ben d'acord allò que us és coherent. I un cop conegut, ho posem en pràctica amb unitat i concòrdia. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que en vos viu i reina en la unitat de l'Esperit Sant, Déu dels segles dels segles. Amén. Gràcies per tots els meus germans.
i no es pot fer pas cap canvi en un pla de la diòcesi de Ràdio fent ratlles, que això és absurd, sinó que ha de sortir d'un procés de reflexió de tots plegats. I molt probablement, en el cas de la nostra diòcesi, hi ha solucions diferents. Que tenim una diòcesi molt variada, per portar a les Garrotxes per una realitat, el Maresme més una altra, el Girona més una altra, etc. Són coses molt diferents i haurem d'anar reflexionant, però sobretot per donar aquest sentit de comunitat a l'Església, que la parròquia és la primer, el primer esgraó d'aquest sentit de comunitat, i això em sembla que és fonamental. Fem la pregària d'un bisbe francès, moltes vegades he dit que els francesos es porten uns quants metres per endavant d'aquest procés de reflexió, i és un lloc on no copiar pas, que les realitats són diverses, però sí un lloc on mirar com ho hem fet i com ho hem afrontat. I aquest procés l'haurem d'obrir d'intentarem, no sé quina fórmula encara, però l'haurem d'obrir immediat per adequar la realitat actual de la nostra església. Moltes gràcies, que tingueu una bona jornada, un bon procés de reflexió i comencem a plegar i des del Victor. Doncs després de compartir aquesta estona de pregària amb els senyories que ens han donat la benvinguda i que una mica ens han obert les portes a aquest procés de reflexió que comencem junts, cadascú des de la nostra realitat ben particular però alhora també ben universal, i donem la paraula a mossèn Casellas, que ens farà una mica aquest fil transmissor de la teoria que el doctor Fontbona ens va fer arribar, que ara ell fa present de nou per després arrencar amb les piles carregades. Gràcies. Fa pocs dies membre d'aquesta comunitat que ens acull avui
sínode, que del 28 d'abril al 2 de maig, precisament. Doncs al final d'aquesta trobada es va fer una carta a tots els rectors, que sembla que no només val per als rectors, sinó que val també per a tots els que participen a la vida parroquial i coses interessants a les parròquies o al sínode, que és el tema que ens aplega avui. Bé, pel que fa a la conferència de Jaume Fontbona, fonamentació teològica de la sinodalitat i la seva conclusió a l'Església local. És el títol de la conferència que ell va fer. Bé, com una prèvia, abans d'entrar en el text i en l'esquema d'aquesta aportació de Jaume Fontbona, dir que el tema de la ponència és més ampli que el que avui tractarem. La ponència es parla de l'Església local. Quan parlem d'Església local ens referim a la diòcesi. A vegades que se l'anomena església particular, és a dir, que segons el autor, església local, església particular, o Gentium, per exemple, se les identifica aquestes dues expressions. Estava llegint fa poc també el document de treball del sínode, que com saps es va fer a Roma, allà fins i tot en una ocasió parla de les esglésies individuals, per distingir de l'església universal. En una ocasió fa servir l'expressió, no sorprèn una mica, església individual. Bé, que en el seu sentit, en una església local, en una diòcesi, doncs hi ha tota una unitat de l'església, no és una part de l'església, un fragment d'església, sinó que és una unitat d'església, per tant, doncs de l'església dir església individual, treball, expressió nova. Generalment es parla d'església local, església particular, referint-se a la diòcesi, i diferenciant-la del conjunt de l'església universal, l'església de la comunitat catòlica. Avui doncs el tema és més diferent, és la sinodalitat de la parròquia. La parròquia que és una comunitat. Dins del Codi de Dret Canònic, el Canon 615 ho defineix així, com una comunitat de fidels constituïda d'una manera estable. Per tant, la primera característica de la parròquia és ser una comunitat, segons el Codi de Dret Canònic. El directori de la parròquia, en canvi, defineix la parròquia, la presenta, el número 3, com la part del territori de l'església diocesana o pel ministeri del pastor enviat pel bisbe es donen les tres funcions que corresponen a l'església. Això no és societat, és una sorpresa. És a dir, a la parròquia és habitualment la fe de l'església és anunciada i alimentada, animació o formació, és celebrat el misteri de Crist, litúrgia eucarístia, i és practicada la caritat. Bé, per tant, el Codi de Dret Canònic, que és un text jurídic, defineix la parròquia com a comunitat. En canvi, el directori de la parròquia, que és més personal i pràctic, defineix la parròquia com una qüestió més institucional, una part de l'església diocesana, el ministeri del pastor, el del bisbe, paradoxal, però la parròquia té aquests dos components, el comunitari, que és el principal potser, i aquest més institucional, o institucional sacramental, que queda reflectit en la influència de Jaume Fontbona. Bé, ja us dic que aquestes notes prèvies entro ja en l'estructura de la ponència. Si anem començant, veureu que hi ha 6 punts, 6 apartats i una conclusió. D'aquests 6 punts, hi ha almenys 4 que fan més referència a la primera part del tema, la fonamentació bíblica, la fonamentació teològica, que són els punts 1, 2, 3 i 5. No és el model sinodal fonamental, el 2, l'església sinodal, el 3, signes característics de l'església sinodal, i el 5, sinodalitat també en la vida litúrgica. Doncs una referència a la fonamentació teològica i bíblica de la parròquia, de la sinodalitat. Mentre que els punts 4 i 6 fan referència a la concreció en l'església local. El punt 4 parla d'organismes de participació en l'església local i el punt 6 parla dels ministeris entorn del bisbe local. Per tant, els ministeris, la part més pràctica, i tota la resta del document, diria que sí, una bona part, parla de la fonamentació. I per ja l'apartat conclusiu, el punt 7, és molt breu, que hi faré referència. Bé, el que fa de la fonamentació, que part de la ponència, la fonamentació bíblica i teològica, en el punt 1, sembla que el doctor Fontbona va tenir molt d'interès a remarcar l'arrel bíblica de la sinodalitat. La sinodalitat no la trobem a la Bíblia, com a tal, no apareix en cap lloc del Nou Testament i de l'Antic Testament. Però sí que hi ha aquells dos models sinodals que es trobem als fets dels apòstols. Els models ben coneguts i tots dos que parteixen d'una situació de crisi o de conflicte en la comunitat en aquell moment, que presentava un risc a l'hora de poder fer camí junts. Sinodalitat significa això, fer camí junts. Doncs bé, hi ha
professional i ho fa amb un funcionament de tipus sinodal. Ho fa, doncs, tant Jesús com el poble de Déu i diversos els pensants. Bé, aquests models de sinodalitat són els fets dels apòstols, el capítol 6 dels fets dels apòstols, el 7 del 7, l'institució del 7, i que parteix d'una problemàtica, no? Les queixes dels clients de llengua grega en relació amb la llengua grega, que consideraven les seves viudes com eren desateses en la religió dels pobles. I el segon model el trobem en el capítol 15 del Fets dels Apòstols, de l'Assemblea de Jerusalem, que parteix també de discrepàncies sobre l'exigència o no de la circuncisió dels salars. A totes dues situacions, l'actuació de la comunitat, els delegats i els ministres, el ministeri apostòlic, no segueix la mateixa seqüència que es pot resumir en aquests tres verbs, que encara un vol ja ho componen. Escoltar, discernir i distinir. Escoltar la veu de l'esperit, i escoltar la veu de l'esperit no vol dir només estar atent a la paraula de Déu, sinó també atent als signes dels temps. Escoltar la veu de l'esperit, parla de la paraula de Déu, els signes dels temps. En segon lloc, discernir, després d'escoltar l'esperit, i present l'escriptura, discernir, i treball de discerniment. I en tercer lloc, decidir, posar-se d'acord des del consens a fi de poder caminar junts i no sufocant ni envestir l'esperit. Estan en aquesta expressió de no sufocar ni envestir l'esperit. Bé, a continuació, ja entrant de ple en la fundamentació teològica, particularment en el número 2, el doctor Fontbona es pregunta per què l'església sinodal. I aquesta element bíblic ja dona una pista de per què sinodal. Hem mateix respon a aquesta pregunta. L'església sinodal perquè estem orientats sacramentalment a caminar junts el camí de Jesús cap al Pare i l'esperit ens hi encamina. Aquí hi ha, doncs, ja una dimensió trinitària implicada en la sacralitat. En Jesús, anem cap al Pare i que l'esperit ens impulsa en aquest camí, ens ajuda a discernir, hi ha les tres persones de la Trinitat, una veu trinitària, doncs, en aquesta sinodalitat, aquesta teologia, en aquest fragment teològic. En el poble de Déu hi ha una simbiosi entre sacerdoci ministerial i sacerdoci comú dels fidels. I aquesta simbiosi s'expressa en les estructures sinodals de l'església. I com vaig dir molt, aquestes estructures sinodals s'han de reactivar i actualitzar. Posar èmfasi en això. Reactivar i actualitzar aquestes estructures sinodals que quines són. Tres tipus. Un és el sínode diocesà, que plega tota l'església local, el bisbe, el sínode diocesà. L'altre és el Consell Pastoral, en el triple àmbit, el Consell Pastoral diocesà, el Consell Pastoral arxiprestal, el Consell Pastoral parroquial. En els dos hi ha consells pastorals de l'àmbit més ampli i tot. Per exemple, a Bèlgica, on es troba el Papa de visita la Universitat Catòlica de Lovaina. Doncs bé, a Bèlgica hi ha a la zona francòfona, a Colònia i Brussel·les, hi ha un Consell Interdiocesà de Valls, sí, el Consell Interdiocesà de Valls, és un consell que té un àmbit més enllà de la diòcesi, que aplega les diòcesis de parla francesa de Bèlgica. El Consell Interdiocesà de Valls, el Consell Pastoral, encara que no surt de la paraula pastoral. Bé, en tercer lloc, una altra estructura, que ja no compona, és també una estructura sinodal, és l'Acció Catòlica, incloent d'una manera original, que és això, com està d'acord, l'Acció Catòlica sigui una estructura sinodal, que sigui una matisa d'una manera original, perquè normalment es considera que l'estructura principal és el Consell Pastoral o el sínode. El sínode diocesà, el sínode continental o el sínode universal, clar que sí. Bé, aquí apuntava ja el Fontbona, doncs no que desenvoluparia el quart, més pràctic, de llibres de participació. Però ara estem al punt segon, on diu també que el lloc per excel·lència de una experiència sinodal és en l'Eucaristia. I aquí doncs existeix també l'arrel sacramental de la sinodalitat, i que caminar junts. Perquè l'Eucaristia és el lloc per excel·lència per fer experiència sinodal. Perquè la sinodalitat es brolla de la comunió, i l'Eucaristia és el sacrament de la comunió per excel·lència. Per tant, l'Eucaristia és a la base de la sinodalitat, el lloc per excel·lència on es viu i s'impulsa la sinodalitat. Aquí portàvem el que desenvoluparia en el punt cinquè,
dels pobres i dels exclosos. L'esperit ens parla també, a través del clam, dels pobres i dels exclosos. Francesc insisteix, no? Parla dels pobres, escoltant que els xerets de la creació que es maltractem. Per tant, escoltant la de l'esperit ens arriba per diferents canals, per diferents costats. El segon signe de les lleis notades és reconèixer un altre un company de camí en la possessió del regne de Déu, perquè aquest reconeixement de l'altre com a company de camí amb qui fem junts aquest camí i podem enriquir-nos, podem col·laborar i escoltar-nos mútuament i ajudar-nos a fer aquest camí. El tercer punt seria el bon funcionament de les estructures de consulta, per exemple, el Consell Pastoral, amb un respecte mutu dels carismes de tots, els pastors de treballs. Cadascun té el seu carisma, els carismes són universals, no? Com el ministeri de l'Església, o sigui que tothom té un carisma, els carismes són de tots, per tant s'han de respectar. Alguns tenen un carisma en forma de ministeri, el ministeri pastoral, el ministeri sacerdotal, el tribunal, que sigui, però tothom, laics, tots els batejats tenen un carisma i s'han de respecte mutu dels carismes de tots. El quart punt, el quart signe, seria la consciència que ha de tenir tot batejat de la responsabilitat d'encarnar l'Evangeli i fer present el regne de Déu, vivint la pròpia existència com una ofrena a Déu i als altres. Aquí cito el text de Romans 12:1, amb Sant Pau, germans, per misericòrdia que Déu ens té, us exhorto a oferir-vos vosaltres mateixos com una víctima viva, santa i agradable a Déu. Aquest ha de ser el nostre culte veritable. Per tant, és bastant profunda, que es tracta més de presentar ofrenes a l'Eucaristia, les àrees i de solemnitzar, és important, però no és presentar ofrenes, sinó oferir-los nosaltres mateixos com a ofrena a Déu, que vol dir, doncs, viure eucarísticament. És tant sobre aquesta viure la pròpia existència com una ofrena a Déu i als altres. I el cinquè signe seria això, habituar-se a la pràctica de l'organització de vida, seguint els seus tres passos, veure, jutjar i actuar. La Fontbona, que l'any que ve, el 2025, precisament, farà 100 anys de la fundació del joc, una obrer cristiana, per Cardenc, de Bèlgica, que va apuntar i posa aquest mètode de l'organització de vida, que farà 100 anys del joc, que es commemori com Déu mana, encara sigui un moviment no tant finalitzat en les èpoques, però que hauria la pena d'existir i de tenir en compte aquesta pràctica de l'organització de vida, que és un signe, comuna, d'una església sinodal. Bé, aquesta organització de vida és una pràctica que respon comuna de l'exercici del sacerdoci del sentit de la fe dels fidels, el sensus fidei fidei, que cal activar aquest sentit de la fe dels fidels i d'aquesta manera activarem també els mecanismes sinodals. Si no s'activa aquest sentit de la fe, queda diluït o queda adormit, confiscat, difícilment els organismes sinodals funcionaran. A l'organització de vida que hi ha en joc, hi ha en joc tres factors de veritat. Hi ha la veritat de l'experiència, això que hi ha els signes dels temps, l'experiència, hi ha en joc la veritat de la fe, la veritat de fe, que és la paraula de Déu que ens il·lumina per poder conèixer la seva voluntat, i la tercera faceta, la veritat de mètode, que evita que hi hagi contradiccions entre experiència i fe, que evita que hi hagi contradiccions entre les dues primeres veritats, l'experiència i la de fe. Per això cal un mètode, i el mètode és el mètode dels tres passos, veure, jutjar i actuar. Aquesta revisió de vida, ja per el punt 4, és a la base de tothom. I això, i serveix per introduir aquest punt 4, que són consideracions ja més pràctiques sobre, ja la segona part de la ponència, sobre els organismes de participació en l'església sinodal. Aquí a la Fontbona es fa ressò d'una novetat que trobem en l'informe de síntesi de l'Assemblea General del Sínode dels Bisbes, l'any passat, el 2023, l'església sinodal de missió. Aquest document, aquest informe, proposava l'obligatorietat dels consells pastorals en les comunitats cristianes i en les esglésies locals, o sigui, en les parròquies i en les diòcesis. Actualment, aquests consells només són recomanats. Ens agafem l'apostòlica Matositatem, el temps de l'apostolat dels laics, del segon, diu que tant com sigui possible, quan confia hipòtesis, tant com sigui possible, s'estableixen aquests consells, els diocesans. I si és possible, si hi ha hipòtesis, els parroquials, els diocesans, els nacionals, tots els altres, en la mesura que sigui possible. Per tant, no dic com obligació, sinó com a recomanació,
no obligació, però quasi obligació. Bé, però l'informe aquest del Sínode parlava d'obligatorietat. Mentida, però el Sínode farà la seva segona sessió de 2 setmanes i media, de tot això. I què passa al punt 5è? Aquí torna una mica enrere, fa tornar a tractar la formació teològica en el sentit de fer veure, demostrar que hi ha una arrel sacramental en la sinodalitat. Hi ha una formació teològica litúrgica que parteix del procés de participació. Sinodalitat vol dir participació. I per tant, la participació en la litúrgia és essencial i és un exercici de tots, perquè tots hem rebut el sacerdoci baptismal, el sacerdoci comú, i també lògicament participen en la litúrgia, és activa encara, vostè, hem rebut el sacerdoci ministerial. Una participació que ha de ser activa i que ha de recollir el món és tornar a l'altar tot el sofriment i el dolor del món i que ens ha de fer curosos amb tota la veritat creada, que a partir del dato sí. Per tant, la cristiana de portar-hi el sofriment de les persones i dels col·lectius, dels grups, dels països, situacions de guerra que hi ha al món, injustícies, tot el sofriment que hi ha al món, sinó també tot el sofriment i tota la realitat creada que genera també, perquè la tentem prou bé. Bé, una assemblea eucarística que s'obri les necessitats de tota la humanitat del conjunt de la creació. Aquesta assemblea litúrgica es du a terme sinodalment perquè, gràcies a la comunió amb el cos sacramental, siguem transformats per sempre més en el cos eclesial que constitutivament és sinodal, ja ho propone. Es passa del cos eucarístic de Crist, la Montserrat, el cos eucarístic, al cos eclesial de Crist, que és sinodal. El cos de Crist, la comunitat, i aquí passem, influència mútua entre rebre el cos sacramental de Crist i formar el cos de Crist sinodalment fent-hi junts. És a dir, l'Eucaristia és un lloc per excel·lència per viure la sinodalitat. També va insistir en el comune que no es tracta només de realitzar l'escola litúrgica sinodalment, sinó també de preparar-la sinodalment. Preparar l'Eucaristia dominical, per exemple, de comú acord. La litúrgia, els ministres, el poble que hi participa, és realitzar les litúrgiques sinodalment, sinó preparar-les sinodalment. Bé, i passem ja al punt 6è, on hi ha potser la part més important de concreció de la sinodalitat de l'Església local. De la ponència, una institució ja tractada al punt 4, com deia, amb els organismes de participació, però desenvolupada en aquest punt 6, que és el més extens. Són 7 pàgines, són 16, dedicades a aquest punt 6, el número 6, que tracta dels ministeris que tornen del bisbe local. Hi ha 2 apartats, un sobre els ministeris instituïts, més coneguts, i un altre, més nou, sobre aquest ministeri que anomenem de regència. Ja una cosa més innovadora, el Ministeri de l'Agència, que ara explicaré una mica en què consisteix, el molt web. Pel qual ministeris instituïts, ministeris laicals, o laicals, que requereixen ordenació, doncs aquests són 3, no? N'hi ha un, que és el servei de la paraula, que és el Ministeri de Catequista, que és el més recent, el Ministeri oficial, catequista d'anys, un servei que realitza fa molt, però el Ministeri instituït és recent, es comença a instituir el 2021 i fet ara acaba el seu fill i vist publicat el ritual per instituir catequistes. Està publicat en castellà, català, gallec i euskera, l'estat espanyol, que hi ha uns avanços. No és una voluntat d'instituir aquest ministeri, sinó que hi ha un ritual precís per instituir catequistes que es pot aplicar demà mateix, cada dia. Bé, doncs hi ha un ministeri instituït, que és el servei de la paraula, el catequista, i 2 ministeris instituïts, el servei de la litúrgia, que són l'atòlic i el lector. El doctorat és extens. Com molt diu que hi faltaria algun, però el servei de la caritat. La paraula, la litúrgia i la caritat, aquí no hi ha cap en aquest àmbit, però evidentment hi ha cap ministeri instituït formalment. En aquest sentit, Comora defensa que el ministeri arrelat en el dret material del sacerdoci baptismal o que camina o veu la caritat, seria l'exercit com responsable dels moviments d'acció catòlica. De manera original, d'ell, estan per part de la seva catòlica, ja tenen, s'exerceixen en el ministeri en l'àmbit de la caritat. Ben explicar el segon ministeri, que és el que proposa
ministeri instituït, que és el Ministeri de Regència. Proposa la creació d'un nou ministeri instituït de regència parroquial. Això, davant d'aquest nou escenari que ens trobem, feia referència a la falta de capellans, el nombre de parròquies que s'han d'atendre, l'aparició de les unitats pastorals, també el Ministeri de l'Atenció Pastoral de Manera Nova, les unitats pastorals, i més fonamentalment, que compone el caràcter obsolet del model identitari de parròquia i de capellà, el tot. La Constitució de Trento, del segle XVI, no ha estat modificat substancialment, encara es manté substancialment aquest model identitari. Això està ja que és obsolet. És un model de parròquia tridentina que arrela en un sistema social definit, orgànic, estable. La visió tridentina del rector, que ja rector, radica en la doble estat, de les potestas. Les potestas ordinis, que és l'ordre, els grans bisbes, i la potestat de jurisdicció, aquestes jurisdiccions, els bisbes del papa, els grans del bisbe local. El segon parlarà no de dues potestats diferents, sinó d'una única sola potestat sagrada, potestat sacra, basada en l'ordenació más delegada del papa. El segon, el nou, respecte al que hi tenim. Bé, la proposta més concreta que va compondre és aquesta. L'assessoració reial del delegat pot rebre del propi bisbe local un poder vicari de govern o de regència auxiliant el bisbe local en el seu exercici de les potestas de l'autoritat rebuda en l'ordenació episcopal. Per tant, en virtut de l'assessoració reial del delegat, hi ha la base per establir aquest poder vicari de govern o de regència. Els bisbes podrien nomenar persones batejades o musulmanes per regir una parròquia. En quines funcions? Les funcions que en el ministeri serien, actualment, l'administració dels béns de la parròquia i la gestió de tot el que es pot fer sense haver rebut el servei de l'ordre. Per tant, l'administració de béns i de gestió i d'organització de totes aquelles tasques que no requereixen l'ordenació sacerdotal o episcopal. També hi hauria la possibilitat, diu, de nomenar una persona batejada regent d'una parròquia o sigui d'una unitat pastoral, acompanyada per una persona que hagi rebut el servei de l'ordre o per un equip de regents. El Ministeri de Regència no sigui estrictament parroquial, que es podria aplicar en una unitat pastoral, en aquest cas ell hauria d'haver un carrer, un capellà o un equip de regants que acompanyés aquesta persona o aquestes persones. Bé, i finalment, la conclusió, que és molt breu, no? A més de les resolucions anteriors, el doctor Mora esmenta ministeris de paraula no instituïts, que existeixen. Per exemple, la persona que ensenya teologia i religió catòlica a les escoles. El ministeri instituït, que és formalment així, però no existeix, no? En escoles educatius. O bé, la persona que és missionera, etc. També hi ha ministeris litúrgics no instituïts, el salmista, el director de cants, el monitor, el sagristal, el revista, quan ministeris litúrgics es fan en realitat, però formalment no estan propostes com ministeris instituïts. I finalment, hi ha els ministeris instituïts que sorgeixen del dret reial de l'associació baptismal comú, a més de la catòlica que deia abans, per exemple, l'encarregat de la secretaria i l'arxiu d'una parròquia, o el personal laic de la cúria diocesana, o bé voluntaris, d'acció social i solidària, pastoral penitenciària, pastoral sanitària, càritas, camp de ministeris, possibles ministeris instituïts per la caritat, la taula, la litúrgia. Bé, el Comor acaba recordant que cap al 6è, el 1972, facultava les conferències episcopals per instituir o crear nous ministeris. Aquí, se'ls va sobreentendre, no vaig explicar així, fa molts anys que les conferències episcopals tenen aquesta facultat, que potser no han exercit de gaire, no? El Papa des de Roma, que instituït un nou ministeri
capacitat de fer un paper important a l'església. Això està fent, no? I fins i tot, si mirem la història, doncs, gràcies al laicat, en els primers segles, l'església no va caure en l'arquerisme, va caure en moltes heretgies gràcies a l'acció del laicat. I també va dir, perquè avui ens donem que aquest model que de parròquia i l'actor ja no funciona i no la possibilitat de buscar nous models. És cert que és conscient de buscar nous camins, bé, des d'un dia d'esperança, no els hem trobat, no els estem buscant, som conscients que els hem de buscar i l'Esperit Sant els podríem trobar. També es va parlar, doncs, de les últimes sobre el tema dels ministeris i del ministeri ordenat, com s'ho ha replantejar l'exercici del Ministeri ordenat, i el capellà sobretot, en aquest model més sinodal, què comportaria això. I també un aspecte de les últimes del tema de la territorialitat, com bona part prefereixo parlar de lloc, que parla de territori, de la massa jurídic, i que es parla molt de la noció d'espècie local, no dels territoris, sinó d'espècie local, en la qual compta més la comunitat en un lloc que parla del territori que és una tal. Bé, va dir això d'això, la definició que sigui de parla del lloc, més que no pas del territori, i també el doctor Fontbona, doncs, és un tema aquest que treballa molt per la Generalitat, i us he portat un llibre, que és molt antic, de 1999, encara que el tema de la Generalitat gairebé no parlava, i va publicar un llibre fent que junts Generalitat de l'Església, 1999, llibres i altres investigacions que ha fet, però dient que seria la Generalitat de l'Església s'estructura entorn del bisbe, de l'Eucaristia i del lloc. El bisbe com a signe d'unitat, l'Eucaristia com a signe d'unió, per excel·lència de la Generalitat, i el lloc que és signe de la creació, situats en un espai, en un temps i en un lloc concret. I també va intervenir en aquesta sessió que vam fer a Barcelona, abans i després de la conferència pastoral del doctor Dani Palau, de la càtedra de teologia pastoral amb la qual organitzava la conferència, que va exigir sobre la importància de la constància i de la fidelitat en la responsabilitat, va exigir la responsabilitat de seguir madurant i creixent en l'exercici de la generalitat. No estem pessimistes perquè, com tot, la generalitat requereix uns 90 anys, no? Que ens prenem la llengua en 3 dies, doncs bé, la generalitat requereix un procés de 40 anys de creixement, això requereix temps, per tant, podríem accelerar, perquè a vegades hem d'acceptar que no fem porres, sinó que hem d'anar pas a pas i anar poc a poc, no estàs tancat i anar bé. Bé, jo us quiero, si voleu dir una altra cosa, no tant, aquí clar, l'esquerra diu que compone que plantejar però muntar una cosa els homes, que si dius van trobar no? Bueno, vist també que aquest llibre de la Claret, aquest el que també diu, també s'ha realitzat, aprofitant el temps de la comunalitat, doncs aquest sinodalitat han aprofitat i l'han editat. Vull dir que és fàcil de trobar. De petit, una gaire molt gros, no. Una pàgina, sense 5 pàgines. Molt bé. Potser deixem les aportacions i serà una mica per